Ei, que Sabadell és festa major! Segueix el fil de l'Embalat i els Balls. A l'Embalat aquest any hi trobareu programació de matí, tarda i nit. I a més, nit de tango, tallers i audicions de sardanes, ballada de country, racó cubà amb sopar i ball, tallers, balls tradicionals i danses al carrer, rock and roll i balls de saló. Que no pari el ritme! Surt, mou-te, és festa major! Consulta tota la programació a sabadell.cat.